He tancat els ulls i deixe que m'arrossegue la pèrdua i la bellesa d'un paisatge que habitarà l'oblit. El desassossec que em puja per l'espala i em devora. Aquesta fera acarnissada ens menjarà les vísceres de la memòria. I no puc fer res. Cada refugi és un abisme. Ara només sóc jo. L'altre no pot existir. Els llamps han encès la mar. Avui he fet 40 anys, que es diu molt prompte, i m'han regalat una ploma Montblanc Meistuc. Ben bona, perquè així no tinga cap excusa per a no escriure, fins i tot per a no somiar, encara que el salobre s'engangi als dits, encara que la tristesa als ulls i la zozobra al cervell. Intente donar-li vida a la tinta que ratlla per aquest quadern d'abismes. Escric a sobre del perfil d'Alcocebre, tot mirant el far de Cala Blanca. I escolte ben a prop les ones que s'emporten els desigs secrets i aquella gramàtica insòlita del pas dels dies. Els arraps de la pell de l'ànima han deixat alguna cicatriu, res d'importància, per a poder sobreviure com viuen milions de morts, que andaregen per les ciutats. Diuen que respiren, alguns ho fan amb un aparell d'assistència mecànica. Boquegen com el peix fora de l'aigua, com ho fa la nit mentre somica. A través de l'esbós minvant de la lluna he vist el rostre impertèrrit de l'ocàs, l'hivern cavernós, en la mirada de la meva filla i en el reflex dels teus ulls. Pols transportada pel vent d'Aram. Serem demà, el camí sense tornada. La marea desdibuixa les poques certeses del viatge i els mestres, quins? En aquestes alçades del trajecte, les rates no han deixat cap engruna, per posar-se a la boca solament un gèlid vent que recorre les venes. Anys i panys de dilluns, anys i panys de diumenge a la vesprada, la insuportable mirada del rellotge, se senten les veus dels teus morts entre els arbres del jardí. Els secrets de la família que ningú es va atrevir a pronunciar, les veritats que ningú et va contar. Cadascú té els seus difunts i és una qüestió molt íntima. Hi ha dies que tot et cau de les mans i no et preocupes. Quan això, però, es converteix en un costum, la mosca se't posa darrere l'orella i el tren camina mandrós. No saps si marxa avant o cap enrere. És un moviment continu i sord. Ara cauen les fulles de l'acàcia. No hi ha res que òmpliga aquest buit que campa per tots temps. Com un jo famolenc i rabiut. Cau la nit entre nosaltres. El somni ens farà un llarg i profund bes de tenebra. Els llamps han encès la mar. Ara només sóc jo. L'altre no pot existir. Cada refugi és un abisme. El desassossec em puja per l'espala i em devora. Aquesta fera acarnissada es menjarà les vísceres de la memòria.